bona tarda a tots. Espero que esteu passant el millor possible aquest confinament i res, per presentar-me, bueno, ja ho ha fet quasi tot el Nil, però sí, enguany soc jugador del Lleida Esportiu. Els últims anys he estat jugador de tercera divisió del Futbol Club Ascó, així que si us sembla comencem amb una planxa frontal de 40 segons i anirem canviant i us aniré explicant, d'acord? Tots bé? A punt? Mirem que se'm vegi bé, un moment. Sí? Comencem. 40 segons. La primera està feta, la segona a continuació descansem aquest minutet i seguim amb la mateixa planxa, d'acord? Serà planxa però amb les elevacions, suposo que ho heu fet alguna vegada i seran 10 segons menys, però serà així amb aquestes elevacions, ¿vale? Us explico, pels que no ho heu fet mai, serà el mateix moviment. Sí, estem a la planxa, però pugem i baixem. Podeu anar canviant el braç de la pujada i anem canviant aquí. Així que quan estigueu, tornem. D'acord? 30 segons. Som-hi! Ho veniu? Suposo que tot bé. D'acord, a continuació farem una altra planxa. Serà amb la patada, lateral a buscar, és a dir, estem en la mateixa posició de planxa, igual que ara, l'únic que el que fem és, amb els genolls, intentar anar a tocar els colzes, o sigui, aquí, amb l'altra cama, el mateix. Anem a buscar amb el genoll el colze del mateix braç, d'acord? Comencem ja, 30 segons. Ho tenim. Ara, una vegada estem amb les planxes, continuarem amb un skipping, en el qual serà 10 segons de skipping estàtic. A la que fem 10 segons ja us aniré avisant, farem una sentadilla, És a dir, estem aquí, estem en l'skipping, quan avisa, sentadilla i tornem a pujar, d'acord? Comencem ja. Continuem. El mateix skipping. Per acabar l'escalfament, farem els jumping jacks. Seran 25 segons i amb això tindrem l'escalfament fet, Suposo que tots bé.
Descansem aquests 10 segons i continuem. Vale? Sí, sabeu tots com va el jumping jacks. Pels que no recordeu, no sabeu com va l'exercici, és simplement a la que jo obro cames, obro braços amunt, vale? D'acord? Serà i continuat. El moviment aquest continuat durant 25 segons, d'acord? Vale? Som-hi? Vinga, va. Vale. Ho tenim. Suposo que tots més o menys bé. Espero no ser massa dur, però el Nil m'ha avisat de que era l'última sessió d'aquest any de la temporada i ho sento, però m'ha dit que us apreta. Llavors, us explico una mica com anirà el treball de força, ¿vale? Començarem amb el treball de força. Combinarem exercicis de treball del tren inferior amb exercicis de treball de tren superior, ¿vale? Tot i que, com he dit, també hi haurà exercicis en els quals treballem només un múscul específic. Aleshores, l'únic que necessitem és la botelleta d'aigua de 8 litres o de 5, com us vagi millor, i us vaig explicant els exercicis segons els anem fent, d'acord? Començarem. Cada exercici, m'he deixat de dir-ho, repetirem 2 vegades, amb la qual us aniré explicant cada exercici, les repeticions o el temps concret que farem i el temps ho fem d'acord a l'exercici, ¿vale? Us explico. Comencem en un exercici en el qual treballarem sentadilles, bessons i ombro. És un exercici més genèric, ¿vale? Simplement agafem la botella, l'agarre, com agafem la botella, l'agafeu al vostre gust segons us vagi millor. Jo us recomano que l'agafeu en vertical, si us va bé així, que la podeu agafar bé així seria el millor. De totes maneres, si ho voleu agafar en horitzontal també. L'exercici, simplement, agafeu una bona posició, que els peus estiguin alineats amb els ombros i fem la sentadilla i a la que pugem, bessons amunt, ombros amunt, d'acord? No sé si se'n veu bé, però és la sentadilla, aixeco, sentadilla, aixeco. Important que a la pujada anem de puntetes per fer el treball de bessons. Vale? D'aquest exercici farem 15 repeticions, 2 vegades, d'acord? Ho teniu? Som-hi! Vale. Tots bé? Fa una mica de vent i se'm mou l'esterina. Vale, fem uns 20 segons de recuperació, 25, i tornem al mateix exercici, vale? A continuació farem un que serà específic només de bessó. És a dir, que ja anirà d'acord amb aquest que hem fet ara, i anirem continuant així, ¿vale? O sigui, anirem fent els exercicis d'acord a el que estiguem fent. Comencem per cames i anem fent tot el de cames i acabarem amb tren superior, d'acord? Tornem-hi, va! El mateix que us he dit, agafeu l'agarre que et trobeu més còmode, d'acord? Una bona posició, que no us desequilibreu, i som-hi!
Perfecte. El tenim. He de dir que aquest és dels més durillos. Així que si l'heu passat bé, tranquil·litat, que els que venen ara possiblement us seran més fàcils o menys, us cansaran menys, com a mínim. D'acord? Us explico el següent, així ho tindrem. Farem un treball específic de bessó. Vale? El farem a una sola cama. Agafarem la botella per l'ansa i amb la mateixa cama, o sigui, agafarem amb el mateix braç que la cama que treballem. Si estic treballant la cama esquerra, agafo la botella amb el braç esquerre i aixeco les musquetes, aguanto 2 segons a dalt. Vale? Baixo. Us podeu arropenjar on pugueu, més que res per la vostra estabilitat. Vale? Serà, aguanto 2 segons, baixo. D'acord? Comencem l'exercici, són 10 repeticions amb cada cama. Vale? Comencem. Vale? Anem a la cama dreta, canviem directe. Vale? Per tots aquells que no tingueu, potser que no pugueu tindre l'ansa, la botella o algo així, podeu fer-ho sense la botella. Simplement, si els que no tingueu botella, podeu aguantar, en comptes d'aguantar els 2 segons, intenteu aguantar 5. Serà un treball més isomètric, però també us servirà. D'acord? Seguim amb el mateix. Fem 10 repeticions més a cada cama i canviem exercici. Som-hi. Perfecte, ho tenim. Tots bé? Val. A continuació farem un exercici en el que treballarem els isquiotibials i els ombros, ¿vale? Ara us explicaré com funcionarà. El mateix d'abans, els que tingueu una bona ansa per agafar, l'exercici serà, ¿vale? Des d'aquí agafo la botella amb una de les mans, ¿vale? I tiro cadera endarrere, esquena recta sempre, i a la que em cregui la tensió ja pujo amb el braç. A la que pujo, canvio amb l'altre. Així seguidament, d'acord? El que faig és tirar cadera enrere, o sigui, no és una sentadilla, no és el mateix. Això, ¿vale? Jo passo la sentadilla i puja, ¿vale? Que tirar la cadera, que treballarem la zona isquiotibial. Sí? Vale? El que he dit, els que no tingueu ansa, el mateix d'abans, agafem
la botella amb les dues mans, un agarre còmodo i el mateix. Vale? Serà... Sí? Farem... Espereu que no recordo. Farem... Tenim... Vale. Són 12 repeticions, 2 vegades. Vale? Som-hi. Vale. Perfecte, descansem aquests 10-15 segons, agafem una mica d'aire i continuem amb la mateixa. Vale? Som-hi, va. Vale. Perfecte. Tenim les 12 repeticions i a continuació farem un exercici que treballarem. Continuarem amb el treball d'isquios i de gluti, d'acord? Quan hagam aquest exercici estarem gairebé a la meitat del treball. Vale, nois? Us explico. El següent exercici. Ens estirem cara amunt a l'esterilla, al terra on vulgueu. Vale? Agafarem, espero que se'n vegi. Agafem la botella i ens la ficarem a l'altura de la cadera. Les cames doblegades, vale? I el que farem és una elevació de la zona lumbar i del gluti cap amunt, vale? O sigui, serà algo així. Vale? Aixequem a dalt, esquena recta, baixo. I aguanteu la botella sobretot i heu de notar la tensió als isquiotibials i al gluti. Vale? Sobretot, no feu força amb les lumbars, sinó que intenteu relaxar la zona lumbar i la força de vindre d'isquiotibials i glutis. D'acord? Fem 10 repeticions i ho farem 2 vegades igual. Sí? Som-hi, va. Vale? A veure, Nil, fes-ne una. Per veure... Vale, perfecte, perfecte. Més que res perquè no sé, quan ho estic fent jo no sé si se'm veu bé i que quedi clar l'exercici. Perfecte, va, som-hi, que fem una segona. Vale? Vinga, va. Perfecte. Ho tenim. Vale. Continuem amb un exercici isomètric de quàdriceps. És a dir, aguantem la força, us explico com anirà.
ens hem de recolzar paret, si teniu alguna paret per aquí prop, ens recolzem com si estiguéssim sentats, ¿vale? Agafem la botella, igual que abans, amb un agarre còmode, perquè a la vegada que fem els quàdriceps farem un treball de pectoral, ¿vale? És a dir, a la que estic he agafat la posició, sí? Farem el següent, amb la botella, tiro endavant, torno, tiro endavant, torno, ¿vale? Serà 15 repeticions amb la botella i estem, sí? En comptes de fer-ho per temps, ho farem en repeticions. Som-hi, va, 15. Give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Vale. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. Ho tenim. Aquest també, dintre els que tenim, és dels xunguillos, ¿vale? Descansem aquests 10-15 segons i tornem. Vale, nois? Espero que ho porteu tots bé. Així que som-hi, va. Tornem, el mateix. Intenteu agafar la bona posició. Estiguéssiu sentats. Sobretot que els genolls estiguin alineats amb els peus. Som-hi, vinga, va. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Perfecto. Vinga, va. Ja ho tenim. Continuem. Farem el mateix, serà anem amb zancades frontals i laterals, ¿vale? Ara us explicaré com funcionarà. Serà el mateix, un treball de quàdriceps. Us explico, seran 6 repeticions i el mateix ho farem 2 vegades. ¿Vale? Us explico. El mateix, la botella, un agarre que tingueu còmode. Podeu ficar, per exemple, ara, així, no us costarà tant, ¿vale? Fem una zancada frontal, ¿vale? Sobretot, a veure si em veu, aquí se'm veurà millor. Vale, és zancada frontal, cama dreta, zancada frontal, cama esquerra, zancada lateral, cama dreta, zancada lateral, cama esquerra. Vale, ho han entès tots bé, repeteixo. Fem les zancades primer, cama dreta, sobretot intenteu que la zancada sigui llarga, que el genoll no traspassi el peu, ¿vale? Tornem enrere. Cama esquerra, aquí, anem aquí com si féssim un estirament quasi, tornem a lloc, ¿vale? Seran, o sigui, les 4 aquestes que us explico serà una repetició, ¿vale? A veure, si em veu bé, sí. ¿Vale? O sigui, serà frontal, dreta, esquerra, lateral, dreta, esquerra, serà una repetició, en fem 6, d'acord? Vinga, va, som-hi. La última.
Vale. Ho tenim? Vinga, va. Serà la mateixa, ens falta la mateixa i només 2 exercicis més, d'acord? O sigui, estem acabant. Anem a la mateixa i després a continuació ja serà un treball més de tren superior. Vale? O sigui que tren inferior, espero que no aneu molt cansats i fem aquesta l'última, d'acord? Som-hi, va. Vale? Lo mateix, sempre us recordo, l'agarre còmodo, que no us molesti la botella. Sí? Vinga. La última. Vale. Ho tenim? Espera un moment. Vale? Perfecte. Ho tenim. Us explico. El pròxim treball anirà enfocat als braços, és a dir, farem treball de bíceps i tríceps. A la vegada farem un treball de propiocepció. És a dir, us explico. Serà el següent. La botella l'agafem de forma que ens sigui còmode, com abans. Vale? I aguantem a una sola cama, comencem per exemple amb l'esquerra i el moviment serà el següent. Des de baix, amb els braços a baix de tot, vindrem aquí, una, i a la que pugem de bíceps, anirem enrere, i 2, com un saque de banda. És a dir, no sé si m'explico, però serà el següent. Aguantats a una cama, des de baix, bíceps, pujo, tríceps. Baixo baix de tot. Una, 2, a dalt, tríceps sobretot aquest moviment, a dalt, vale? Tot aguantat a una cama. Ho farem 6 repeticions per la dreta, 6 repeticions per l'esquerra. Vale? Som-hi, nois, va. No passa res si us desequilibreu. Podeu agafar l'equilibri i tornem, d'acord? Som-hi amb la cama dreta. Vale? Com ha anat? Espera un moment, que m'ha vingut el gos i ara vol entrar. Vale. Espero que ho tingueu tots bé, més o menys. Tornem a fer la mateixa. Serà l'última repetició d'aquest i simplement ens faltarà un exercici, d'acord, nois? Vinga, va. El que us dic, no passa res si us desequilibreu. Simplement no feu l'exercici amb els dos peus a terra, sinó que si em desequilibro, torno a agafar un peu i començo a la mateixa repetició, d'acord? Vinga, va. Peu esquerre, apoyat a terra i comencem amb bíceps.
precious, and I guess it's true. But to tell the truth, I really never knew till I met you. See, I was lost and confused, twisted and used. I knew a better life existed, but thought that I missed my lifestyle. Wow, I was living like Vale, canviem la cama dreta. So yo, what's happening now? I see the sun breaking down into dark clouds, and a vision of you standing out in the crowd. So come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar baby. Come my lady, you're my pretty baby, I'll make your legs shake, you make me go crazy. Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar baby. Come my lady, you're my pretty baby, I'll make your legs Perfecte. make me go crazy. Hey sugar mama, Ho tenim. dance with me, come and dance with me, dance with me. Hey sugar mama, come Tots bé? with me, come and dance with me. Aquest també era una mica per acabar de rematar els més durillos. Vale? Ens queda simplement un exercici de força que serà flexions sobre la mateixa botella en què farem, bueno, serà treball de pectoral i tríceps per acabar de matxacar, vale, nois? Per tant, us explico. Anirà el següent. Deixem la botella a terra i, espero que em vagi bé, apoyo amb el braç dret, botella, braç esquerre a terra, vale? Faig la flexió. A la que faig la flexió, pujo i canvio. Fico la dreta al terra, l'esquerra a la botella. Faig la flexió. I així serà continuat. Vale? Flexió aquí, flexió aquí. Vale? Farem 10 flexions. Sí? És a dir, 5 a cada braç. I seran les dues últimes repeticions. Vale? Seran 5 flexions de dreta, 5 flexions d'esquerra. Vale? Vinga, va, som-hi. Que ja ho tenim. Vale? Ho teniu? Tots bé? A veure... Vale. Pues ho tenim quasi, nois, vale? Fem l'última i haurem acabat tot el treball de força que haurem fet quasi tots els grups musculars. Vale? Som-hi, va! Agafeu aquests 10 segons de descans, respireu, agafeu l'aire i tornem. Sí? Vinga, va, l'última. Ja estem. Perfecto. Ho tenim. Oh, he fet la sudadeta. Pues bueno, espero que estigueu igual de cansats que jo i que us hagi anat superbé aquest treball de força, vale, nois?